L'avellana de muntanya és una varietat d'aquest fruit sec que es cultiva a la zona de les muntanyes de Prades i que compta també amb beneficis per a la salut. Amb la voluntat de promocionar-ne el seu consum i donar-la a conèixer, diversos agents sumen esforços, per segon any, en unes jornades de promoció que busquen donar valor a aquest producte de proximitat. Una de les entitats és l'Associació d'Amics de les Muntanyes de Prades, que enguany ofereix l'oportunitat de conèixer els espais on es conreen a través d'excursions. Aquesta activitat hem de dir que ha tingut molt d'èxit. Tot això ja dic que és possible gràcies a que hi ha una entitat com l'Associació dels Amics de les Muntanyes de Prades que creu en els productes que es fan als seus pobles, que els volem defensar, que els volem valoritzar. El sector de l'avellana de muntanya també reclama que es valori més el seu preu i es pagui més cara. Amb la campanya de valorització que s'està donant a terme, es busca consolidar el producte al mercat. S'està donant que socialment cada vegada més la gent busca més productes de proximitat. I aquí pels nostres pagesos hi ha una oportunitat. Saber-se diferenciar el seu producte, saber-lo vendre, que això és importantíssim. L'avellana de muntanya també compta amb beneficis per a la salut gràcies a la seva riquesa en greix vegetal. Faríem una mica d'honor a l'eslògan que era l'avellana al cor t'ho demana. Per tant, tot el que puguem fer per viure més temps lliures de malaltia és una aportació a la societat. La tercera jornada de promoció de l'avellana de muntanya tindrà lloc el proper octubre amb un format descentralitzat, amb un conjunt de presentacions repartides pel Priorat, la Conca de Barberà i el Baix Camp.